A Gèneres Regenerats parlarem del funk. Quina diferència hi ha entre el funk i el soul? Quina relació té el funk amb la música disco i l'afrobeat? Quins són els instruments principals d'aquest gènere? Què és el backbeat i el downbeat? En aquest capítol ens parlarà Lalo López, guitarrista i motor del grup Fundació Tony Manero. Hola a tothom! Benvinguts a Gèneres Regenerats, un podcast que ha nascut amb l'objectiu de potenciar la diversitat musical a través de la divulgació de gèneres musicals. Perquè a Ventilador Music ens agrada la música diversa per gent diferent. Ens alegra anunciar-vos que avui inaugurem la segona temporada de Gèneres Regenerats. Després d'investigar la primera temporada sobre 12 gèneres musicals com ara el blues, la rumba catalana, la música urbana i el rock, iniciem una segona etapa amb l'objectiu d'aprofundir sobre altres gèneres musicals com seran el funk, el punk, el hip-hop, la salsa o el fado, entre d'altres. Avui iniciem el programa amb el funk. El funk és un gènere musical que va néixer entre mitjans i finals dels anys 60, quan músics, principalment afroamericans, van fusionar el soul, el jazz, ritmes llatins i R&B, donant lloc a una nova forma musical que va representar tota una revolució musical per portar el ritme a primer pla. Aquest nou estil va marcar el camí de la música ballable, influenciant el de la música disco i l'afrobeat. I d'on ve la paraula funk? El funk té la seva arrel semàntica a la paraula lufuki, de la llengua kikongo, llengua parlada pels habitants dels boscos tropicals de la República Democràtica del Congo, República del Congo i Angola, i significa originalment mala olor corporal. Als anys 60, la paraula funky va ser utilitzada en l'argot jazzístic de manera positiva per definir aquell músic que s'entregava sobre els escenaris i acabava suant i fent pudor, demostrant la seva entrega cap a la música. I és que, tant pels músics com per la gent que escoltava aquest gènere, el funk es va convertir en un nou estil ballable, enèrgic i que requeria molta entrega. El funk està format per una estructura de compàs de 4x4, on l'accentuació del funk recau en el primer temps en lloc de recaure en el 2 i el 4 com era habitual. És a dir, que un compàs on comptem fins a 4, el pes d'una cançó funk sempre recaurà en el primer temps. 1, 2, 3, 4. Aquesta manera d'accentuar s'anomena downbeat. Escoltem un clar exemple amb Make It Funky de James Brown, un dels referents del funk. 1, 2, 3, make it funky. Altres gèneres, en canvi, tendeixen a una accentuació anomenada backbeat, on els accents recauen en el segon i quart temps. 1, 2, 3, 4. Podem trobar aquesta accentuació a una gran diversitat de gèneres com ara el soul, el blues, el rock, el rhythm and blues, el country, el pop. Escoltem un exemple amb el rock and roll Twist and Shout de The Beatles. Well, shake it up, baby. Shake it up, baby. Twist and shout. Ja us hem avançat el nom d'uns dels grans referents del funk. En efecte, es tracta del gran James Brown. Nascut a Califòrnia del Sud, James Brown va ser un gran editor, compositor, productor i cantant de soul, R&B i funk, i és considerat el creador del funk. El 1953 va iniciar-se en la música gospel i més endavant va formar el grup de R&B The Famous Flame, donant-se a conèixer amb el tema Do Wop, arribant al número 6 de les llistes de R&B i venent 1 milió de còpies. Als anys 60 va començar a incorporar influències del twist i del jazz amb l'objectiu d'innovar. Night Train, el 1961, i el 1962 va realitzar un concert al Teatre Apollo de Nova York, on va començar a prioritzar contraritmes percussius que es convertirien en la marca distintiva de The Brown. El 1965, James Brown va anar més enllà amb el tema Papa's Got a Brand New Bag, que va suposar un canvi innovador. Es va prioritzar el ritme per damunt de la melodia de la cançó, a través d'una línia de baix molt present, compassos en síncopa i rescats de guitarra que funcionaven com a pont. Escoltem. El 1967, la cançó Cold Sweet de James Brown va consolidar definitivament el gènere funk. Escolteu com l'accent recau al temps 1 i la repetició rítmica en un acord estàtic. Ja no es tracta d'una manera de tocar soul. Ha nascut un nou gènere musical.
about your path. Ara que coneixem una mica més el funk, sabríeu dir-nos quins són els trets principals d'aquest gènere i quina diferència té amb l'R&B? Us ho expliquem breument aquí, a Gèneres Regenerats. Com ja hem comentat, una de les novetats principals va ser accentuar en els seus temes en el primer temps. El downbeat, ja comentat anteriorment, però també per unes elaborades línies de baix elèctric i el bump. Uns passatges instrumentals sobre un únic acord. En el bump, el paper del ritme es converteix en el centre de la cançó per sobre de les melodies i les tornades. Es caracteritza per sonar un sol acord, distingint-se de l'R&B i el soul més centrats al voltant de la progressió d'acords. Escoltem un exemple de Sabríeu dir-nos quins són els instruments més destacats en el funk? La instrumentació i sonoritat del funk és fàcil de reconèixer. Podem destacar dos instruments principals. Per una banda, el baix elèctric, on mitjançant la tècnica de l'slap es combinen notes greus tocades amb el dit polze i altres notes agudes tocades amb els dits, permetent un rol rítmic similar al de la bateria. Escolteu a Nick West, baixista de grups com ara Prince i Lenny Kravitz. Per altra banda, destaca la guitarra elèctrica, que utilitza un ritme sincopat, acords simples i repetitius a les cordes més agudes i el pedal de wah-wah per donar un so més percussiu. Altres instruments que sovint podem escoltar en el funk són la bateria, teclats, com ara el clavinet Hohner, sintetitzador, orgue Hammond i ben i congues. La música és un art que serveix per unir i entretenir, però també pot utilitzar-se com a altaveu per a la lluita i la reivindicació. Durant els anys 60, als Estats Units, multitud d'activistes lluiten en contra de la segregació racial i la lluita pels drets civils. Penseu que ens trobem just en l'època que Rosa Parks, el 1955, va ser empresonada per negar-se a cedir el seu seient a una persona blanca i seure a la zona del fons. No és fins al 1964 que es prohibeix la segregació racial a les escoles, al lloc de treball i instal·lacions públiques. I finalment, el 1965, la llei de dret de vot prohibeix qualsevol tipus de discriminació al vot basant-se en la raça o en el color dels ciutadans dels Estats Units. La lluita dels activistes en contra de la segregació racial es veurà unida a les lletres del funk encarades des d'un punt de vista positiu. Unes lletres que, malgrat semblar senzilles i repetitives, encarnen el ritme, la celebració, l'energia i la identitat afroamericana. A diferència del soul, que suposa la revolta melòdica i sentimental dels negres davant l'opressió dels blancs. El funk utilitza frases curtes, poques paraules, crits, exclamacions i alguns espais per a la improvisació en forma de discurs o sermó. Tot a favor del ritme. Les lletres del funk sintetitzen el missatge a la mínima expressió. Viure, aquí i ara, vida o mort, cal seguir endavant, ballant, com sigui. Com altres gèneres musicals, el funk va calar a la societat, però no només va calar la seva música. Els cantants i grups de funk a principis de la dècada de 1970 també van adoptar una vestimenta característica. Vestits salvatges, un estil exuberant amb plomes i colors brillants, ulleres de sol de grans dimensions i sabates de plataforma. Sabies que partint del funk va néixer l'afrobeat? Fela Kuti, partint del funk, el blues, el jazz i cants tradicionals africans, va acabar creant un estil propi, l'afrobeat. Es caracteritza per tenir una secció rítmica, un treball vocal i una estructura musical africana amb la fusió d'una secció de vents provinents del jazz i del funk. Les lletres sempre tracten sobre la lluita per l'alliberament dels pobles oprimits amb un estil anomenat pregunta i resposta, en el qual un cor respon a les paraules de la veu principal. Fela Kuti és considerat un dels músics més importants del continent africà i una icona per a Nigèria. Ens hem endinsat en els inicis del funk, els seus ritmes i la instrumentació típica. Però qui són els màxims exponents d'aquest gènere fins a dia d'avui? Ja hem comentat a James Brown com a referent i creador del gènere, però escoltem i coneguem també d'altres artistes i bandes de gran envergadura i talent. Atenció als 8 artistes funk que no et pots perdre. Amb el número 1, el grup Kool and the Gang, format a Nova Jersey l'any 1964, segueix en actiu a dia d'avui.
Destaquem el tema Celebration, que hem escoltat justament al principi del podcast, i Get Down on It, la cançó que ara mateix està sonant. Si us fixeu, la seva música, malgrat ser funk, comença a fusionar-se amb la música disco, un gènere musical que pròximament comentarem aquí a Gèneres Regenerats. Amb el número 2, malgrat la seva curta trajectòria, del 1970 al 79, no ens podem oblidar de Wild Cherry, amb Play That Funk, amb la qual va aconseguir diversos guardons i un disc de platí. Amb el número 3, Earth, Wind and Fire, un dels millors grups de funk, també actius actualment i una de les bandes amb més vendes del món de tota la història, més de 90 milions de discos, Earth, Wind and Fire va ser un gran èxit mundial a través de la fusió de diversos gèneres musicals. Música disco, R&B, funk amb el jazz, soul, gospel, pop, blues, psicodèlia, folk, música africana i rock and roll. Amb l'arribada dels anys 80, la formació funk va anar fusionant els sons amb la creixent música electrònica. I a partir del 1996 i fins a dia d'avui, fan música cap a una vessant neo-soul. Al setembre del 2021, van sorprendre'ns de nou tornant al top 10 de la llista de música R&B amb el tema You Want My Love. Amb el número 4, dues bandes germanes, Funkadelic i Parliament. I per què es consideren germanes? Doncs perquè molts dels membres eren els mateixos en ambdues formacions. Amb els seus temes, les dues bandes exploren el funk amb influències del rock and roll, incloent fins i tot temes sobre ciència-ficció i psicodèlia. Amb el número 5 destaquem Superstition, de Stevie Wonder. Encara en actiu, al llarg de la seva extensa carrera no s'ha limitat a cap gènere en concret, passant pel soul, R&B, funk, jazz i el pop. Stevie Wonder va ser un dels artistes més populars durant la dècada dels 60 i 70 per ser un nen prodigi, cec de naixement i un talent per la música inigualable. Guanyador de 25 premis Grammy i un premi Grammy Lifetime, pertanyia a la companyia discogràfica Motown, una discogràfica nord-americana especialment dedicada a la música negra. Sabies que Red Hot Chili Peppers van enregistrar la seva primera maqueta però ningú es va interessar en ells fins que no van tocar Despullats? La banda feia escoltar la demo a qualsevol que volgués escoltar-la. Un dia, cansats de no obtenir cap èxit, se'ls va acudir sortir a tocar en viu Despullats amb una mitja als genitals en una presentació al Kit Kat Club. I després d'aquest concert, tots a Los Angeles parlaven del grup i EMI els va contractar. Amb el número 6, fem un salt en el temps i ens desplacem a la dècada de 1980 i dels 90 amb Red Hot Chili Peppers, un grup de Califòrnia que combina funk, rock i punk, arribant a crear una sonoritat molt personal. El grup es va formar pel context d'una cultura underground nascuda a principis dels 80, que es caracteritzava per la recuperació dels grans clàssics de funky i per una incipient cultura del hip-hop. Seguim amb el número 7. Descobrim un grup creat el 1992, Jamiroquai. La banda britànica explora la música funk i acid jazz amb matisos de música disco i sonoritats d'electrònica. Escoltem la història d'amor entre una persona i una extraterrestre amb Cosmic Girl. I amb el número 8, Prince. Conegut pel seu eclèctic treball, la seva extravagant posada en escena, vestuari i aspecte. Amb el seu ampli registre vocal i virtuosisme amb la guitarra, integra un gran nombre de gèneres entre els quals es destaquen el funk, l'R&B, el new wave, el soul, el blues, el rock i el jazz. Escoltem com a exemple un fragment de l'àlbum instrumental del 1977 on es mescla funk i jazz. Sabies que als anys 70 sorgeix la professió de DJ? Als anys 70, el funk va experimentar amb la música electrònica i el rock. Amb la popularització del disc de vinil i l'aparició d'equips més potents, els músics no necessiten ser físicament presents per produir música. D'aquesta manera sorgeix la professió de DJ, que s'encarregà de barrejar melodies i ritmes diferents dins d'una mateixa cançó. Aquest gènere musical arriba a les discoteques i conquereix artistes pop com Michael Jackson. La cançó, la qual Don't Stop Till You Get Enough, revela la influència del ritme funk.
Li preguntem a Lalo López, guitarrista i motor de la banda Fundació Toni Manero, reconeguts de manera nacional i internacional per tocar versions de música funk i disco. Aquest 28 d'octubre realitzaran el seu darrer concert com a agrupació a la Sala Apollo. Quins són els elements més importants del funk? Realment jo crec que l'element més important i que definiria més el gènere és el groove. I el groove és la unió i combinació dels diferents patrons rítmics de totes les seccions, ja siguin guitarres, bateries, baixos, vents, teclats. Tots generen petits patrons rítmics dividint el compàs en 16 semicorxes cada compàs, taca, taca, taca. Cada element va fent frases rítmiques que van ocupant aquestes subdivisions i llavors es van combinant en combinació amb els altres, generen el que diem el groove, el caminar tan especial per al qual el funk és una màquina de ritme. Per què creieu que l'aparició del funk va ser rellevant per la història de la música? Perquè va suposar una reivindicació de les arrels africanes, d'enorgullir-se d'aquest passat africà de tots els afroamericans i les afroamericanes, en tant que va ser recuperar l'herència polirítmica de tota la música provinent de l'Àfrica i que en aquest viatge tan desgraciat que va ser el que va provocar el comerç d'esclaus, els hi van treure la seva música, les seves expressions culturals, la seva llengua, el seu nom, i els van convertir en meres eines per treballar. La música va ser l'eina principal de resistència cultural. Després de l'etapa del rock and roll, per simplificació rítmica important, en tant que trepitjaven molt, els ritmes trepitjaven molt sobre el terra, el funk va significar tornar a la síncopa, tornar a la polirítmia, aquesta exuberància rítmica que caracteritzava la música africana. Per a la resta del món? Doncs per la resta del món, evidentment, va ser una explosió rítmica, un nou i apassionant món fora del backbeat, del tum-pa. De sobte s'accentuaven temps dèbils del compàs, la gran aportació del funk a la música moderna, eixamplar els seus paràmetres rítmics. Quina és la diferència més significativa entre el funk i la música disco? Tot el que és instrumentació, les cordes, els baixos, les guitarres, segueixen subdividint i segueixen sincopant, fent els ritmes característics del funk. El que passa és que la música disco simplifica els patrons rítmics de la bateria i tornem al bombo a negres, que al final és una simplificació rítmica de la bateria, però tot el més segueix sent exuberància rítmica i polirítmica. La música disco el que fa també és suavitzar l'herència gospel vocal i introduir veus més sedoses i també a l'introduir les orquestacions, les cordes, donar-li més rellevància dintre de les cançons disco, doncs van suavitzar, si volem, el caràcter més salvatge de la música funk, però el funk segueix estant dintre de la música disco perquè en essència la música disco és funk també. Creieu que el funk segueix viu? El funk segueix molt viu, representat per una nova generació de músics. El hip-hop ha utilitzat molt el funk, està a la base del naixement del hip-hop, en tant que el sampling va estar a la base de la creació de la cultura del hip-hop i el rap és en essència funk. Avui en dia el hip-hop forma part del mainstream, amb la qual el funk segueix estant allà. El funk és omnipresent i forma part de les nostres vides i el trobem a molts estils i a moltes artistes d'avui en dia. Així que el funk mai morirà. Escoltem a Roger, líder de la banda The Slingshots, un dels referents catalans de la música funk soul que no deixen indiferent a ningú. Una banda que explora les profunditats de la música negra lluny de clitxers. Aquest 9 de novembre els podreu veure en directe a Luz de Gas, celebrant el seu 10è aniversari. Explica'ns, Roger, qui sou The Slingshots? I nosaltres, sí, fotem bàsicament funk soul i amb alguna també de rock pel mig, psicodèlia una mica també. Hem aconseguit tenir un so particular i potser fugim una mica del so convencional que es podria esperar d'una banda que diu que fa funk o que fa soul, no? Som una rara avis, crec, en aquest sentit. Això crec que és la nostra personalitat. Què és per a tu el funk? Doncs la música funk, sobretot, és tempo, pulsació, o que ens han ensenyat els músics afroamericans.
En el funk podem dir que hi ha una evolució també d'aquest sentiment o d'aquesta manera de fer més sexual també, no? Podem dir que en el funk hi ha alguna més marranot, no? Que ja s'escoltava en el soul, però que en el funk va progressar encara més, i sobretot el concepte aquest del groove, no? El que mana és el ritme, aquesta bateria i aquest baix que manin sobretot el tema, i després una guitarra fotent elements allà rítmics, no? I les veus, a vegades, clar, no estem parlant de les veus més melòdiques ni molt menys, no? Però el funk és molt més el tempo, no? Sí, tant, el funk segueix viu. Potser no està allò a primera línia de la música mainstream, però Bruno Mars al final necessites això, primeres figures que estan mega promocionades, que actuïn com a líders d'opinió, no? I tornin a establir la música. Així que no es morirà. Aquí tens un exemple a nivell més mainstream. Després hi ha bandes a tot arreu que toquen aquí a Espanya i a Catalunya. Hi ha bandes com nosaltres i altres, no? Que segueixen en el soul i el funk. Així que n'hi ha bastantes per aquí i hi ha molta qualitat, així que per molts anys, i tant. Sabies que els samples de funk han estat utilitzats de manera generalitzada en gèneres com el hip-hop, el house i el drum and bass? La influència del funk ha calat a diversos gèneres musicals i s'han utilitzat els samples del funk com a font d'inspiració i referència. De fet, James Brown és l'artista més samplejat de la història del hip-hop. Doncs bé, família, ja coneixem una miqueta més el funk, la seva història i artistes i bandes actuals que segueixen mantenint aquest gènere viu. Però sabíeu que durant la mateixa època el funk tenia un rival? Descobrim per acabar algunes curiositats i recomanacions de pel·lícules i llibres relacionats amb aquest gènere apassionant perquè seguiu investigant. A mitjans de la dècada dels 70, el funk es va trobar amb un rival inesperat, la música disco. Bona part del públic blanc tenia problemes per ballar el funk, especialment quan les bandes negres van començar a complicar els entrellaçats rítmics. El fet que els músics només estiguin obligats a accentuar el primer temps de cada compàs permet que durant la resta d'aquest compàs es puguin dedicar a ficar contratemps i jugar amb ritmes inusuals, fet que les persones blanques no estaven tan habituades. La música disco va ser un descobriment comercial perquè feia servir la filosofia minimalista i ballable del funk, la qual imitava de manera superficial, però abandonava el downbeat i tornava al backbeat, més familiar pel públic blanc que tenia aquest patró més assimilat gràcies al rock i al pop. Cap a finals de la dècada, alguns músics funk es van passar a la música disco i d'altres van continuar tocant funk, però imitant la música disco. Als anys 80, el funk perdia el seu regnat, però va romandre en primera línia gràcies a artistes com Prince i també gràcies al hip-hop, que en essència és fill del funk i utilitza majoritàriament el mateix patró rítmic. Ha arribat el moment de posar-vos la nostra playlist de funk mentre llegiu El pequeño libro de la Black Music, un llibre que ens mostra la història de la música negra, no només del funk, sinó de tots els gèneres que han nascut gràcies a la comunitat afroamericana. Hervé Bourgis i Bruno ens expliquen en aquest apassionant recorregut per la història de la música negra americana del 1945 fins als nostres dies. Recordeu que cada episodi compta amb una playlist sobre el gènere musical del que parlem. No perdeu l'oportunitat d'escoltar les nostres llistes de gèneres regenerats a Spotify. I pels amants del cinema, us recomano la pel·lícula I Feel Good, la història de James Brown, un film que us permetrà conèixer més detalls sobre la complicada vida de James Brown i com, malgrat viure una infància dura, va aconseguir ser una de les figures més influents del segle XX. És tota una inspiració. Abans d'acabar, comentar-vos una errada mítica. Sabies que Espanya és l'únic lloc on es diu funky, el gènere funk? I que això és incorrecte? En anglès, funky actua com a un adjectiu i en canvi funk funciona com a un nom. Per tant, seria més correcte dir música funk de la mateixa manera que parlem de música jazz i no pas jazz. Doncs bé, família, ha arribat el moment de posar punt i final al nostre capítol sobre el funk a gèneres regenerats. Però això només acaba de començar. No us perdeu més endavant el capítol on coneixerem més detalls sobre l'enemic del funk, la música disco. Us deixem una llarga llista de cançons funk perquè la pugueu escoltar sempre que la vulgueu. La trobareu a la nostra pàgina de Gèneres Regenerats a Spotify. I si teniu dubtes o ens voleu fer alguna recomanació, ens podeu trobar a totes les xarxes socials. Des de Ventilador Music estarem encantats d'escoltar les vostres opinions. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres parlant sobre aquest gènere. Ens veiem a la propera sessió de Gèneres Regenerats per seguir descobrint música diversa per gent diferent.